El darrer dissabte, a les 3 de la matinada, un grup de masclistes apallissaren fins a la mort a Samuel da Corunya. Fou un assassinat de manera brutal i no ens podem quedar callades davant d'un assassinat LGBTI, perquè és el que ells volen. Samuel, una persona de 24 anys, formava part del col·lectiu LGBTI i per això el van assassinar. Poden ser qualsevol de nosaltres, perquè ens odien pel tan sols fet d'existir. Històricament, les persones LGBTI hem patit tota mena d'aberracions i en la nostra memòria col·lectiva no oblidem les agressions o tortures durant la Inquisició. Recordem els camps de concentració LGBTI en l'Alemanya nazi i el franquisme al Regne Espanyol. I fins fa gairebé res encara eren patologitzats. No penseu que això és cosa del passat, perquè socialment encara vivim aquestes violències per part de la gent que ni mos coneix, però també de familiars i gent que s'ha criat amb nosaltres. La violència cap a nosaltres, les persones LGBTI, s'ha incrementat en els últims mesos de manera exponencial per l'entrada a les institucions del feixisme i la complicitat d'aquells que es mostren indiferents. No hi ha setmana on les agressions cap a nosaltres no siguin notícia. L'agressió a unes lesbianes a Benicàssim, la pallissa d'una persona trans a Barcelona, insults, escarnis i més violència, violència i violència. Una violència que recau sobre el col·lectiu LGBTI, per ser, per existir. Malgrat l'increment d'estos delictes d'odi, les persones LGBTI mos veiem invisibilitzades i menystingudes quan els mitjans de telecomunicació parlen sobre nosaltres, perquè els eufemismes i les paraules que empren estan mal utilitzades. Per tant, els exigim una major implicació i professionalitat. No estem aquí per plorar, estem aquí per demanar justícia, perquè la seva mort no queda impune i no ens aturarem fins que s'assolisca. I lluitarem presencialitzant-nos, visibilitzant-nos i ocupant tots els espais que ens pertoquen, perquè qui sembra la misèria recull la ràbia. És per això que prenem partit i ens trobaran de cara, ni una persona menys. Avui, un caliu de solidaritat i reivindicació envaeix els carrers de tot arreu, exigint la fi del sistema heteropatriarcal, capacitista, capitalista i neocolonial, perquè la violència és estructural i l'únic mitjà d'acabar amb ella és autoorganitzar-nos i revolucionar-nos. És per això que exigim la fermesa de lluitar contra l'odi LGBTI, la violència masclista, perquè això ni cap agressió més s'hi torna a esdevenir. Els discursos d'odi i la violència no poden tindre cabuda en la nostra societat. Els crims d'odi no corren en el buit, sinó en un context social que els permet i fomenta. I aquest context té responsables polítics. Vox és la representació institucional del discurs d'odi. Discursos defensats també per partits que suposadament són d'esquerres i progressistes. La responsabilitat d'esta mort i totes les agressions que estan emergint és sistèmica. El feixisme no hi té cabuda en cap democràcia. S'ha de destruir. Il·legalitzem-lo. Finalment, des d'aquí, enviem una forta abraçada a la família i a les persones que l'estimaven. Ni oblit ni perdó, Samuel. Mai oblidarem el seu assassinat i seguirem conquerint els nostres pobles i viles de transfeminisme i dignitat. Ara farem un minut de silenci per totes les persones que han patit el masclisme. La nostra millor arma.